Ens tornem a trobar avui amb una de les entrevistes del DOT Talent Convidat. Avui ens acompanyen la Mar Cols, que ja ho veureu, que sempre en aquestes entrevistes coneixem persones i trajectòries professionals molt interessants, i la Irene de Nació Digital, que serà la persona que conduirà l'entrevista. Com sempre, conèixer persones de la comarca que estan especialitzats en àmbits avui com la indústria aeroespacial i que, a més, amb trajectòries amb diferents recorreguts pel món, sempre és una experiència i un aprenentatge molt interessant. I res, no m'enrotllo més perquè avui hem vingut a escoltar la Mar. Gràcies, Mar, per acceptar aquesta proposta i us deixo, Irene, Mar, amb la vostra conversa. Perfecte, gràcies i benvinguda, Mar, a l'espai del Talent Convidat. Com bé introduïa la Núria, la Mar és graduada en Enginyeria en Tecnologies Aeroespacials per la Universitat Politècnica de Catalunya i, malgrat la seva joventut, fa anys que va deixar la comarca d'Osona i Catalunya per començar una nova aventura als Estats Units i actualment al Japó. Mar, la pregunta inicial i de rigor és com decideixes introduir-te en aquest apassionant món espacial? Doncs tot va començar quan estava a segon de batxillerat, fent el treball de recerca. Jo encara no tenia molt clar a què em volia dedicar. M'agradava la física, m'agradaven les mates, però no sabia exactament. I la meva tutora de segon de batxillerat em va recomanar que per fer el treball de recerca investigués un tema que a ella li semblava molt interessant, que és el de crear gravetat artificial a l'espai. Bàsicament, quines formes serien possibles de crear aquestes condicions de gravetat que tenim a la Terra pels astronautes quan estan a l'exterior, i també quins són els problemes de no tenir la gravetat, perquè desenvolupes, el teu cos canvia i desenvolupes símptomes pel fet de no estar en presència de la gravetat. Llavors, així és com jo vaig introduir-me per primera vegada en el món de l'espai, I em va semblar molt interessant. Llavors vaig decidir fer com has dit, el grau en Tecnologies Aeroespacials a la Politècnica de Catalunya, i així va començar. Si no m'equivoco, el 2015, quan estàs a punt d'acabar el grau, decideixes explorar nous camins i marxes als Estats Units, que em consta també una mica enlluernada pel somni americà. Sí, correcte. Quan estava acabant el grau, l'últim trimestre, em tocava fer el treball de fi de grau, que normalment la gent se'n va d'Erasmus, però la meva universitat oferia l'oportunitat d'anar als Estats Units a través d'unes beques que es deien beques Balcells. Llavors, la veritat és que vaig aplicar per aquestes beques, vaig tenir molta sort perquè tot va quadrar molt bé, el timing, tot plegat, i això em va donar la possibilitat de fer el pas als Estats Units, perquè als Estats Units, com tu deies, és un lloc on, per mi, jo sempre l'havia tingut molt idealitzat, una mica aquesta idea del somni americà que comentàvem, sempre havia tingut ganes d'anar a explorar, de treballar allà, de veure com era la recerca i la feina en aquest país. I en quin projecte et vas endinsar quan vas arribar a la Universitat de Colorado? Abans de contestar aquesta pregunta, deixa'm explicar que, com funciona la recerca a la Universitat dels Estats Units és completament diferent de com funciona aquí. Normalment, allà els laboratoris de recerca els porta sempre un professor, i aquest professor té en realitat contractes que li venen de la indústria. I llavors el professor posa grups d'estudiants, els seus estudiants, que estan treballant en el seu laboratori, que és diferent de les classes, aquests estudiants els posa treballant en aquests projectes, en aquests diferents projectes que té. Llavors, quan jo vaig arribar als Estats Units, el laboratori en el qual em vaig incorporar, just començava una missió a Mart. Era una missió per explorar l'atmosfera marciana. I el laboratori on jo vaig arribar eren responsables de desenvolupar alguns dels algoritmes i també simulació per la guia, navegació i control
de la nau, no? De la nau en el seu recorregut des que surt de la Terra fins que arriba a Mars i després es posa a orbitar Mars i fa ciència. Llavors, jo vaig arribar al 2015, que just aquest projecte començava en el laboratori de la Universitat de Colorado on estava. I llavors vaig començar com una mica ajudant-los, agafant com side tasks, no? I ajudant-los en les cosetes que em demanaven. Però em vaig involucrar molt amb l'equip, tot va anar molt bé i després em van donar l'oportunitat de seguir a la Universitat de Colorado, però ja com a estudiant de doctorat. I vaig acceptar perquè era una oferta que em va semblar increïble, no? Perquè jo mentre estava fent com el meu treball de fi de grau, jo vaig veure com seria una mica la meva vida si em quedava allà fent el doctorat i em va fascinar. Llavors, evidentment, vaig acceptar i em vaig quedar als Estats Units treballant en aquesta missió durant els següents 5 anys fins al 2020. Vale. I un cop acabes aquests estudis de doctorat el 2020, decideixes obrir nous camins, no? I buscar feina a altres països. Correcte. Quan jo, una mica abans de graduar-me el 2020, vaig començar a aplicar per diverses feines i mirava a tot arreu del món. Vaig aplicar a Europa, vaig aplicar als Estats Units i vaig aplicar també a Japó. Llavors, jo el que tenia clar, en aquest moment sí que ja tenia clar què era el que em volia dedicar. Jo volia seguir fent exactament el mateix que havia estat fent aquests anys a la Universitat de Colorado en aquest projecte. Jo volia treballar en una missió real i en una missió en la qual jo pogués participar des del començament, des del disseny inicial fins al desenvolupament, la implementació d'algoritmes, el testing i al final el llançament i les operacions o el monitoring de l'spacecraft per assegurar que tot va com toca, no? Llavors, jo tenia clar que jo em volia dedicar a això, perquè m'havia agradat molt l'experiència i volia seguir fent el mateix. I, vaig aplicar tot el món i a Tòquio vaig trobar una oportunitat en una startup que m'oferia aquesta possibilitat de treballar en una missió des del començament fins al final. I com que jo sempre havia estat interessada en Japó, ja havia viatjat pel meu compte unes quantes vegades, em va semblar com el moment ideal, saps? Va ser uah, és ara o mai per aquesta aventura aquí a Tòquio. I ara estàs de Tòquio, estàs al Japó, en aquesta startup de la qual ens parles. Explica'ns una miqueta en què consisteix a dia d'avui la teva feina i en quin projecte esteu treballant. Vale. Abans d'explicar-te exactament en què consisteix la meva feina, t'explico una mica l'empresa, vale? Com ja t'he dit, és una startup i el que ens dediquem és el que es diu Active Debris Removal aquí a Tòquio. Llavors, deixa'm com fer un breakdown del terme. El debris és la deixalla espacial, vale? Que hi ha orbitant al voltant de la Terra. I hi ha gent que es deu preguntar, ostres, hi ha deixalla? Doncs sí. I en realitat aquesta deixalla són bàsicament satèl·lits que algú va posar en òrbita, vale? I que ja deixen de funcionar, ja se'ls ha acabat la vida, però que, com que no tenen un pla com per acabar la seva pròpia vida, aquests satèl·lits es quedaran sempre orbitant. Vale? I llavors què passa? Estan orbitant en una òrbita fixa, però no estan controlats, llavors poden xocar els uns als altres. Llavors això crea més bessura i suposa una amenaça realment pels satèl·lits que sí que estan en operació, perquè si tu llences un satèl·lit, has de vigilar que no vingui cap peça de deixalla, cap debris, vale? I que et faci malbé el teu satèl·lit o perdis la comunicació o el que sigui. I llavors la meva empresa es dedica, estem creant software i també hardware, tecnologia, bàsicament per capturar peces, aquesta deixalla espacial, vale? Llavors quan tu la captures, la baixes a una òrbita suficientment propera a la Terra perquè ja entri en contacte amb l'atmosfera, vale? I de forma natural l'òrbit anirà decaient el satèl·lit, vale? Per aquest drag que crea l'atmosfera.
fins que al final estarà en una òrbita suficientment baixa que l'atmosfera ja el cremarà. I així és com et desfas una mica de la bessura espacial. I això és el que estem fent en particular a Tòquio. I qui compra aquests serveis que oferiu des de la teva empresa? O sigui, l'Active Debris Removal ara mateix només són els governs que ho financien, perquè clar, deus preguntar qui pagarà per anar a netejar l'espai, que és un lloc que ningú veu, però realment és un problema i el tema és que les indústries privades, o sigui, encara no estan prou conscienciades del fet de que s'han de responsabilitzar, no?, del que tu llences a l'espai, fins i tot les universitats. No és només llançar, sobretot si es queda en òrbita. No és només llançar i llavors oblidar-te, no? Necessites un pla al darrere. Llavors, la meva empresa té és una startup, però té diverses oficines, ¿vale? I llavors hi ha altres oficines que tenen com un pla de negocis una mica diferent, i deixa'm explicar. O sigui, una cosa és treure la bessura espacial que ja hi ha, o sigui, treure la bessura que ja hi ha a l'espai, que això són peces que no cooperen, o sigui, no cooperen amb tu perquè les recullis, ¿vale? Però llavors la meva empresa també està ficada en un altre tipus de negoci, que és a partir d'ara tots els satèl·lits que es tirin, no?, que tinguin un pla, una manera per acabar la seva vida. Llavors el que proposa la meva startup, és que tots els satèl·lits que es tirin tinguin una placa magnètica, de tal manera que quan aquest satèl·lit, diguem, un satèl·lit amb una placa li dic target, doncs quan aquest target ja se li acaba la vida, llavors nosaltres enviem un altre spacecraft que li diem chaser, i que a través de la placa magnètica doncs es pot connectar, pot cooperar amb ell per agafar-lo i així més fàcilment poder-lo ja arrastrar cap avall, perquè és complicat el tema de fer un rendezvous, de bàsicament agafar o com encaixar-se amb un satèl·lit que no coopera. Llavors hi ha aquestes dues branches, no? La de la deixalla que no coopera i els satèl·lits que tenim a partir d'ara que cooperin a tenir aquest final de vida. Vale? Una pregunta que crec que tothom es deu fer és de qui són propietat tots aquests satèl·lits? O sigui, realment no hi ha un o sigui, no està traquejat qui ha posat aquest satèl·lit a l'espai, o sigui, quina entitat, però sí que la deixalla espacial o els satèl·lits pertanyen a països, ¿vale? Llavors, el tema, la veritat és que la legislació de l'espai és molt complicada, perquè no és vinculant, no t'obliguen a desfer-te del teu satèl·lit quan ja has mort, però què passa? Que, per exemple, tu no pots anar allà i encara que vulguis netejar, tocar un satèl·lit que és d'un altre país. Per què? Perquè es considera que pot tenir informació confidencial, i que pots estar espiant. Llavors, per exemple, nosaltres ara a la meva empresa, la missió que estem fent, tenim una missió amb la JAXA. La JAXA és l'agència espacial japonesa, és com la NASA, però de Japó. I llavors treballem amb ells per recollir debris que Japó ha posat a l'espai. Però, per exemple, un dels motius pels quals la meva empresa té oficines a altres llocs del món és perquè si tu vols treballar amb la NASA o recollir bessura que l'ha posat als Estats Units, necessites una empresa dels Units que l'oficina estigui físicament allà per aquests temes que et deia d'espionatge i de legalitat. Crec que també és inevitable preguntar-te que com a dona i dona jove desenvolupes la teva activitat professional en un món aparentment molt masculinitzat. T'has trobat mai t'has sentit mai discriminada? En realitat no, o sigui, no m'he sentit mai discriminada pel meu sexe, sinó, aviam, potser et diria el contrari en el sentit en què sí que és veritat que potser el ser noia i ser un grup minoritari sembla com que t'intenten ajudar més, no? O involucrar més, però en realitat el que sí, o sigui, el que he notat més ja ha sigut just al principi, no? La barrera en alguns llocs, que per exemple, quan et veuen molt jove,
Pues com que no tenen tanta confiança, saps? I no crec que sigui, no m'ha donat en cap moment la sensació que sigui algo del sexe, sinó de l'edat, no? De l'experiència, que vulguis o no, és cert, no? Normalment, com més anys tens, doncs més experiència tens. Però això ha sigut com potser només al principi, ¿vale? El que m'he trobat és que la gent en general és molt oberta i que tu a la que et dones senyals de que ets capaç, de que entens el que estàs fent i de que fas bé la teva feina, de seguida comencen ja a confiar en tu i ja queda com una mica de banda aquests concerns, potser, que ja et dic, més per la joventut que no pas pel sexe, perquè, per exemple, als Estats Units, com que hi havia moltes ajudes per dones pel fet de ser un grup minoritari en el que es diu STEM, o sigui, en una carrera científica o tecnològica. Llavors, realment, per ser dona, jo he vist molt aquestes ajudes, no? Que hi ha i que en realitat s'agraeixen, però en cap moment puc dir que m'he sentit discriminada per ser noia. I crec que he tingut molta sort en aquest sentit, perquè potser no és el mateix, l'experiència de tots no és el mateix, però aquesta ha sigut la meva. Tornant una mica enrere, com ens explicaves, les tasques que desenvolupes en aquesta startup on ara estàs a Tòquio i amb la teva experiència també als Estats Units, el que veiem a les pel·lícules de ciència-ficció és real? Aviam, explica'm què veieu a les pel·lícules de ciència-ficció. Per exemple, quan veiem el llançament d'una nau espacial en una missió, per exemple, a Mar, no? com tu et vas trobar en el cas als Estats Units, és real el que veiem a les pel·lícules? O sigui, no sé exactament a què et refereixes, a quines parts em dius del que veiem a les pel·lícules, però t'he de dir que jo, per exemple, no he anat mai al lloc del llançament. O sigui, simplement t'explico una mica més en què consisteix la meva feina. Així potser quedarà més clar, perquè quan de vegades dius ets enginyer aeroespacial, la gent diu, oh, ets astronauta, ets rocket scientist, i realment no és així, perquè hi ha com moltes especialitats, no? dins d'aerospace. Llavors, el que jo faig, o sigui, jo soc GNC, Guidance Navigation and Controls, Flight Software Engineer. Aquest és el meu títol oficial. Llavors el que faig és dissenyar, implementar i desenvolupar algoritmes de GNC, Guidance, Navigation and Controls, que és la navegació, guia i control de l'spacecraft. Llavors la meva feina ja comença, o sigui, el llançament és una altra cosa. Quan hi ha un launch d'un rocket, normalment els coets porten com payloads, o sigui, spacecraft petites, que bàsicament les treuen de la Terra. I allà, o sigui, un cop han sortit de la Terra, de l'atmosfera terrestre, com se separen del coet i allà comença, diguem, és l'inici de la missió del payload. I en aquest cas nosaltres no estem involucrats amb coets ni coses així, sinó simplement els nostres spacecraft són payloads. I el que jo faig, bàsicament el que faig a la vida diària realment és programar, o sigui, no està molt lluny d'un software engineer o un programador, que simplement és que està aplicat a les necessitats de l'espai, no? de com bàsicament s'orienten les naus, de quins se'n sostenen i aquestes coses. Llavors, realment, o sigui, et puc parlar poc, crec, del que es veu a les pel·lícules, perquè ja et dic, al final del dia sembla molt a software engineering, però aplicat a astrodynamics, bàsicament. Mar, arribem a la part final de l'entrevista i crec que també és de rigor preguntar-te quins vincles tens actualment amb la comarca d'Osona i si tens perspectives de tornar aviat. O sigui, vincles professionals no en tinc amb la comarca d'Osona, bàsicament perquè ja fa bastants anys que vaig marxar el 2011, per començar la universitat, no? A la Politècnica ja vaig mudar fora de la comarca. I després dels 4 anys a Barcelona
ja vaig anar cap als Estats Units, on vaig passar 5 anys, i després d'aquests 5 anys a Tòquio, i ja en porto 3. Llavors, a Osona sí que encara hi tinc la família i viatjo sovint, torno a casa com a mínim 2 cops l'any, i cada cop que torno m'hi estic un mes o m'hi estic bastant temps, perquè m'agrada molt Catalunya, però a nivell professional no hi tinc vincles. I sí que a la llarga a mi m'agradaria tornar, m'agradaria tornar a Europa, pot ser que a Espanya, pot ser que a Catalunya, però encara no tinc res 100% segur, una mica on em porti el vent, però jo sí que com més anys porto fora de casa, més em crida tornar, no sé si a la comarca, però a l'àrea de Barcelona, a Catalunya, llavors ja veurem en un futur. Perquè ara que parlaves, no, de Barcelona, de Catalunya, aquí hi ha projectes semblants al que estàs treballant? Aviam, no et puc dir que no hi ha res d'Aerospace, tampoc, o sigui, no m'ho he mirat molt, la veritat, perquè no he tingut aquesta perspectiva de dir vull tornar a casa, sinó que encara fins ara, com a mínim, he estat una mica en aquesta fase de vull explorar, vull viure en països que no he viscut, no? I llavors tampoc m'ho he mirat molt. Sí que hi ha feines relacionades d'Aerospace. Ara, missions senceres, contractes amb agències espacials, això per Catalunya no ho tinc tan clar. La veritat és que m'ho hauria de mirar. I a nivell europeu? A nivell europeu sí. A nivell europeu sí. A França hi ha Kines, per exemple, ESTEC, a Holanda, hi ha diversos centres. Llavors, a Europa sí que hi ha. O sigui, realment també hi ha investigació, i crec que a Madrid també hi ha una branch de l'ESA, de l'Agència Espacial Europea, però encara no ho he investigat molt. Genial, Marc, se'ns acaba el temps del talent convidat d'avui. Quin món més apassionant, fascinant i al mateix temps desconegut que ens has explicat. De ben segur que amb l'entrevista d'avui haurem posat una mica de dosis de realitat, no? A tot allò que normalment veiem a les pel·lícules i potser no acabem d'entendre, i avui tu ens has explicat molt bé. Et desitgem molta sort i encerts i esperem veure't aviat a la comarca. Moltes gràcies per l'entrevista, ha sigut un plaer parlar amb vosaltres, i tant seguim en contacte, i segur que ens veurem tard o d'hora per la comarca. Moltes gràcies. Genial, Marc, moltes gràcies.